benvinguts a la Fundació Romea, al Teatre Romea. Una vegada més els dilluns intentem posar aquí a l'escenari una activitat, una acció que ajudi a entendre millor el moment que estem vivint. I, curiosament, per entendre bé el moment que estem vivint, res millor que plantejar-se un viatge, perquè és probablement l'única cosa que no podem fer, amb la qual cosa avui a l'escenari del Romea tindrem l'oportunitat de veure com d'important és per la vida de les persones la idea del viatge. No el viatge simplement per arribar a un destí, sinó el viatge com una experiència, com deia els clàssics com Homer, no? El viatge com el lloc on tots nosaltres hem viscut grans històries que després esdevenen un lloc comú al llarg de la nostra vida. De fet, diuen els clàssics que una vegada un ha viatjat a una terra incògnita, ha anat a un lloc fantàstic, és molt difícil tornar. De fet, diuen que els que viatgen bé mai retornen totalment a la seva terra d'origen. És més, alguns diuen que es perden, com en aquelles obres de les Mil i una nit, dintre d'aquests carrers immensos d'aquestes grans ciutats, com pot ser Venècia, Atenes o Roma. Qui no ha quedat cautivat per aquesta experiència enorme que és pactar amb una mirada en una ciutat i veure que hi ha un vincle, una afinitat electiva que ens porta a reconèixer la ciutat el que som nosaltres. De fet, una ciutat és un mirall on tots ens reflectem. És un lloc on, quan diem nosaltres que tornem a la ciutat d'origen, de fet el que estem dient és que estem abandonant una cosa que és nostra i que ho serà per sempre. De fet, el viatge esdevé per tots un lloc entranyable. De fet, en la nostra presentació, quan vostès van a la nostra pàgina web de la Fundació Romea, hem utilitzat un terme estrany, confús, jo diria fins i tot una mica equívoc, que és el de rebobinar. Quantes vegades nosaltres, al llarg de la nostra vida, volem rebobinar? És a dir, tornar, encara que sigui per un moment, enrere, tornar a aquells llocs que havíem vist, que havíem disfrutat, que havíem compartit amb els nostres amics. Perquè el viatge és això, una capacitat de compartir un espai, de descobrir-nos en un lloc i d'alguna manera de quedar atrapats per aquesta idea del viatge. Diuen que hi ha ciutats que són fàcils d'aconseguir que ens agafin i que ens atrapin, que no ens deixin. Venècia seria una d'elles. Qui ha anat a Venècia no ha tingut la sensació de quedar embriagat per la quantitat de les seves formes, de les seves esglésies, dels seus carrers petits, de les seves històries, de la ressonància immensa que hi ha des del punt de vista literari, cinematogràfic, estètic. Davant de la pintura de la Tempestat de Giordano a l'Acadèmia de Venècia, qui no ha tingut la sensació d'estar transportat per un instant en aquesta espècie d'inici de tempesta que ens porta a la vida i que, en definitiva, el viatge no deixa de ser el camí que emprenem tots nosaltres en aquesta vida. Qui no ha tingut la mateixa experiència a Roma? Qui no ho ha tingut a Atenes? De fet, en qualsevol ciutat amb la qual nosaltres hem estat en algun moment de la nostra vida, aquesta ciutat, si realment l'hem gaudit, ens acaba dominant a nosaltres. Acabem sent part d'aquesta ciutat. És per això que pensàvem que era molt interessant que una editorial, l'editorial d'Enciclopèdia Catalana, que ha posat en marxa l'Ester Pujol una col·lecció de llibres de viatge, ens fes una aposta literària molt interessant, que és recuperar el llibre de viatge, però no el llibre de viatge on ens explica a través d'un geolocalitzador on som, sinó precisament un llibre de viatge que té el principi contrari a un geolocalitzador de Google, que és que ens perdem en el llibre. És a dir, que és un llibre per perdre'ns en la ciutat que ens planteja, ja sigui la Mediterrània del Rafael Nadal, ja sigui la Roma de l'Arturo Sant Agustín, ja sigui la Venècia de Miquel Molina. Són ciutats que en aquests llibres ens desvetlla un fet miraculós, i és que a través de les pàgines un té la sensació de no recórrer simplement una ciutat, sinó l'experiència d'algú que ha quedat atrapat en aquesta ciutat. De fet, la Venècia de Miquel Molina no deixaria de ser tan important si no fos la de Miquel Molina, i la Roma
de l'Arturo Sant Agustín ho és perquè cada vegada que nosaltres hem parlat amb l'Arturo Sant Agustín veiem amb ell caminar per les seves carrers fosques i els seus monuments plens de religió i de frescos i d'emocions compartides al llarg de la història. I el mateix podíem dir de l'Atenes de la Mediterrània que ens ofereix el Rafael Nadal. És per això que nosaltres li vam demanar a aquests grans escriptors i periodistes una experiència que a mi particularment, quan era petit, m'agradava molt. I és que m'expliquessin històries, perquè un viatge és explicar històries. Un viatge és l'experiència d'una persona amb una altra compartint una sèrie d'històries. I és per això que els vam demanar si era possible reunir-los en un escenari, en l'escenari del Teatre Romea, per fer una cosa molt senzilla. Parlar com si fossin tres amics, que ho són, de tota la vida, parlar del viatge, parlar del que significa iniciar-lo, del que significa trobar-se amb la ciutat i el que significa retornar a la ciutat d'origen. Per tant, els vam demanar un diàleg a través no simplement del viatge físic, sinó també del viatge emocional, del viatge estètic, perquè en definitiva tot aquell que viatja, potser no ho sap, però som peregrins de la bellesa, peregrins d'un instant que no volem deixar escapar. I és per això que viatgem i desitgem viatjar tantes i tantes vegades com sigui possible, perquè a través del viatge tots d'alguna manera deixem de ser per un instant una referència en el mapa de Google i ens perdem definitivament a l'experiència del viatge. És per això que ens semblava tan important, tan necessari, en un moment com aquest de la pandèmia, compartir amb vostès una experiència que probablement, i ojalà sigui així, dintre de pocs dies tindrem a les vacances d'estiu, ojalà sigui així, puguem tots viatjar. Però jo els hi prometo una cosa, espero que després d'aquesta trobada amb el Miquel Molina, amb el Rafael Nadal, amb l'Arturo Sant Agustín, el viatge que vostès facin en el futur estigui sigui tan intens com el que ells han fet al llarg de la seva experiència literària a Roma, a Atenes i a Venècia. Amb tots vostès, Miquel Molina, Rafael Nadal i Arturo Sant Agustín. Moltes gràcies i bona tarda a tothom. És realment, comentàvem mentre miràvem des d'allà, molt emocionant veure tanta gent junta assistint a un acte cultural, amb aquesta època que portem, que només veiem pantalletes i presentacions de màxim 20 persones. És un luxe i un repte per nosaltres que considereu que ha valgut la pena venir. Quan fa ja un cert temps l'Ester Pujol, editora del grup Enciclopèdia, va pactar amb nosaltres, va contactar per fer aquests llibres que venim a presentar avui. El que teníem al cap tots, els tres hem publicat ja uns quants llibres, era viure, sabíem que viuríem una experiència de promoció del llibre, que parlaríem del llibre, que parlaríem de les ciutats on hem estat. El que no podíem imaginar-nos és que el mer fet de viatjar fos un tema ja per comentar, un tema que pogués tenir entitat pròpia. Aquest viatge representat per aquestes maletes mig oblidades, amb una mica deliberadament en pols, que tenim aquí i ens recorden en quina situació estem. Bé, com deia el Fèlix, hem vingut aquí a explicar històries i això és el que farem. Ho hem estructurat una mica el que és presentació, nus i desenllaç, que seria la preparació del viatge, el moment en què fem aquest viatge i l'experiència transformadora o no d'aquest viatge i la reflexió en el nostre cas literària després d'aquests viatges. I sense més preàmbuls ja començaré a preguntar als meus companys d'escenari com va ser la planificació d'aquests viatges que donen peu, d'on surten els vostres llibres. I si teníeu present que això acabaria tenint una part literària de darrere i si això va condicionar el vostre viatge. Arturo. Bona tarda, gràcies per estar aquí. Jo, en el meu cas, això de la planificació mai l'he portat bé. Soc un home més d'impulsos i d'intuïcions.
però és evident que quan et dediques a escriure i arribes a un lloc com a Roma, ciutat que no agrada a tothom, i que jo espero que després d'aquesta tarda, si algú entre el públic que no li agrada es transformi i prefereixi Roma a Nova York, si escrius sempre penses que algú de l'escenari que estàs visquent ho transformaràs en un llibre. En el meu cas, jo vaig conèixer Roma com molts de vostès. Quan va acabar el curs em sembla que era el batxillerat superior, i vam anar a Roma. Jo soc de l'època del batxillerat superior, que ara suposo que molta gent ja no sap ni el que vol dir, no? I vam anar amb autocar, i el Coliseum, i Julio César, Nerón, tot molt bé. Però després, per raons professionals, vaig poder entrar, i quan dic entrar em refereixo bastant amb el Vaticà, i a partir d'aquell moment és quan em vaig plantejar escriure seriosament sobre Roma, perquè un cardenal em va donar un consell i em va dir, per escriure sobre Roma, a veure, jo parlo de la meva Roma, hi ha tantes Romes, vull dir que no, però si vols escriure a Roma has de conèixer bé el Vaticà. D'entrada, haig de dir que el Vaticà m'ha ensenyat molt, continuo tenint amics després de fa 20 anys. La primera lliçó que em va donar el Vaticà, això m'ho va explicar també un cardenal, va dir que aquí, en el Vaticano todo es posible, y se puede decir todo menos la verdad. Això dit per un cardenal, vaig quedar una mica acollorit, no? I després em va parlar que per entendre Itàlia, però sobretot Roma, havia d'entendre el que ell va definir com el pensament mafiós. No s'assustin perquè no és res de metralladores, ni de morts, ni de... I un dia vaig entendre què volia dir el pensament mafiós. És el següent. Allà el primer que et diuen és que, ojo, a qui li demanes un favor. I al principi tampoc ho vaig entendre perquè dic, d'acord. Llavors, per fer un dels primers llibres que vaig fer sobre Roma, concretament sobre el Vaticà, em van facilitar, una amiga meva italiana, em va dir que havia parlat amb un polític italià molt important en aquell moment i que em rebria a casa seva. I llavors li vaig dir, perfecte, quan anem? Diu, podem anar demà. I ella em va dir, però has d'aprendre una cosa, jo t'acompanyaré fins a la porta i jo no entraré amb tu a la casa del meu amic. I encara ho vaig entendre menys perquè dic, escolta, aquest individu em rep gràcies a tu, perquè a mi no em coneix, no sé què. Diu, no, és que si entro amb tu a la casa, ell pensarà que li dec un favor. Si no entro amb tu, t'espero a la porta amb un bar que hi havia davant, ell sap que no li deuré cap favor. Aquestes petites coses són les que, després que les aprens, entens millor el que és Roma, que és una ciutat, per mi, és fabulosa, vull dir, perquè és pagana, és papal, és solar, és subterrània, i ensenya molt, sobretot, la tolerància, perquè els italians gesticulen i discuteixen molt, però mai arriben a les mans. I aquí sempre estem com amb el quadre aquell de Goya, aquell que s'estan fotent cops un amb l'altre, no? I crec que m'hi he enrotllat massa. La història és que tenia raó aquell cardenal quan em va dir que per escriure sobre Roma era convenient conèixer les interioritats del Vaticà. Abans de donar pas al Rafael, explicaré una mica l'escenografia, perquè aquestes maletes, que per la gent jove era una cosa que abans, uns recipients semirígids que arrossegaven pels aeroports i les estacions i els ports, quan pensàvem que això del viatge era un dret adquirit i no un luxe, que és el que pensem ara que és. Aquestes maletes també hem fet una prova de càrrega abans i estan pensades, aquestes dues, perquè puguem seure mentre l'altre parla
i jo et convido a seure... Perdona, hem quedat més concretament S'agraeix. perquè seguem l'Arturo i servidor, que som els grans. Tu tens l'aigua allà. Aquella és la meva aigua, sí. Ho dic perquè després de les subtileses del Vaticà crec que podem ser una mica més francs perquè estem a Barcelona. Són aquestes dues, eh? Aquesta és la meva i aquella és la de l'Arturo, o al revés, perquè jo ja he Doncs, començat Rafel, amb l'Arturo. quan vulguis, el que et preguntava, el començament, la idea del teu viatge. Sí, jo estic d'acord amb l'Arturo que el viatge moltes vegades respon a un impuls i no... Però jo crec que la preparació també és molt apassionant, la preparació del viatge, no? La documentació, buscar una excusa, a vegades una excusa indirecta, que en realitat tu dius aniré a perseguir l'itinerari de les cases de Palladio al Vèneto i en realitat tu vas a veure allò però també vas a perdre't perquè buscant aquelles cases et perds per pobles que si no no visitaries mai, etc. Tota aquesta preparació jo crec que és apassionant, no? I sobretot el somni, l'anhel, el desig. Jo comparo una mica el moment de la preparació del viatge del que en l'amor és el desig, que és quan tot és possible, quan tot és magnífic, és la idealització. Després ja ve la consumació del viatge i després ve el record del viatge i d'això ja en parlarem després, no? Si al moment de començar aquest viatge jo sabia que em faria un llibre, home, ha durat molts anys aquest viatge a les Illes Gregues i hi ha moltes llibretes que s'han anat omplint amb molt de temps i en realitat el viatge jo crec que ja va néixer en els estius d'infantesa i d'adolescència quan jo estava intern al Collell, amb el que això volia dir, que ara la gent encara, si la gent no sap el que deies Arturo, pensar el que és la disciplina d'un internat com el Collell als anys 60, tots els desplaçaments en fila índia, braços plegats a l'esquena, en silenci, dinar i sopar en silenci, passar tota la nit tancat a l'habitació amb clau, baixar a casa només per Nadal i Setmana Santa, dutxar-te només per Nadal i Setmana Santa, i tot de cop arribava pels vols de Sant Pere i els pares et deixaven anar, en el meu cas a la Fosca, o és igual, en un altre cas a l'Ebre, o en una casa de pagès d'un avi que feia de masover en un poblet petit, i aleshores et tornaves primari, salvatge, tenies la natura posada a l'ADN, en el cas de la Fosca ens rebossàvem a la sorra tot el dia, ens banyàvem tot el dia, ens tiràvem cada dia d'una roca més alta, bussejàvem, ens tiràvem de caps i anàvem al fons cada dia una mica més avall i sortíem amb un grapat de sorra per demostrar que havíem arribat al fons. Un dia fèiem un petó amb una nena que acabàvem de conèixer, al cap de 3 o 4 anys amb aquella nena et fregaves el braç a la sorra i descobries, els que veníem d'un internat, que hi havia un altre sexe, que ens sorprenia molt i realment ens esverava. Aquest viatge, aquests estius d'infantesa i adolescència, que sempre més són un punt de referència iniciàtic i que quan vas viatjant pel Mediterrani vas comparant. Ara, el llibre exactament neix en un viatge, quan navegàvem amb l'Anna, la meva dona, per davant de l'illa d'Icària, i tot de cop hi havia 2 nens que tenien 8 o 9 anys, un nen i una nena, i tot de cop es van posar la mà a la butxaca, van buscar el sol amb un vidre que es van treure de la butxaca, van fer la rateta, la van dirigir cap a l'extrem sud occidental de l'illa d'Icària i van estar així una estona i tot de cop, des d'una taqueta blanca que hi havia en aquest extrem, que semblaven 3 cases, els va contestar una altra rateta i els nens van començar a xisclar, a plorar, a cridar. Els seus pares, que eren els altres únics que hi havia a la coberta del vaixell, van començar a cridar i a plorar. L'Anna i jo vam començar a plorar. Allò va ser molt emocionant i quan va acabar em vaig acostar als pares i els vaig dir més o menys entenc el que ha passat, però ara m'ho heu d'acabar d'explicar, i em van dir és molt fàcil, els nens han estat 2 mesos visquent en aquestes casetes, que és el poble Carquinagri, el poble del meu pare. Nosaltres, com que la crisi, això fa 25 anys era, ja hi havia crisi a Grècia, no hem pogut venir tot l'estiu i hem vingut només aquest cap de setmana a buscar els nens de casa dels pares i aquest dematí, quan hem sortit negra nit de casa dels pares, el pare els ha abraçat, els hi ha posat un tros de miralla cada una a la mà i els ha dit aquesta tarda, quan el vaixell passi per davant del poble, ens acomiadarem fent la rateta. I els vam tornar a plorar i aquest dia vaig decidir que un dia escriuria un llibre que es diria Mar d'estiu, que arrencaria amb aquesta història, que al final no hi arrenca perquè arrenca amb els estius d'infantesa, perquè les coses arrenquen pel principi, però que és el moment culminant del llibre. Molt bé. I ara ens has d'explicar tu, perquè aquí estàs fent
de repartir en joc. De portero delantero. perquè, escolta, Bueno, però tu has d'explicar-nos... Jo aprofito la trobada per ell no ho dirà perquè és bona persona i a més és tímid. Però jo crec que ell ha aconseguit, a partir del seu llibre sobre Venècia, que els grans creuers no atraquin, no? Des de fa 2 dies és notícia, no? Els grans creuers no atracaran Mai més a Venècia. Jo A crec que la llacuna. això és mèrit teu. Sí, no sé si és la versió catalana o castellana que van llegir, però sí que és una decisió recent. No, la gènesi del meu llibre, del meu viatge, no és algo que jo pogués planificar perquè era la invitació a un casament a Venècia. Per tant, eren unes dates molt concretes, de primavera de l'any 2019, i era un casament d'aquests que dura 3 dies. I això dona molt joc, no? Casament vol dir una petita festa prèvia, el casament en si, temps lliure pels convidats i la gran celebració que es feia a casa de la parella a Treviso el dia següent. Era una amiga meva que em va convidar i el que jo sí que vaig procurar és fer un viatge dintre d'aquest mateix viatge, no? Aprofitar aquesta oportunitat de tenir unes hores lliures per Venècia per fer el que no havia pogut fer mai des del primer viatge que vaig fer l'any 81 a Venècia, que era perdre el temps, perdre'm sense cap tipus de compromís. Jo vaig anar sol, és molt important en aquest cas haver anat sol, perquè si no segurament aquest llibre no existiria i jo no estaria aquí amb vosaltres, hi hauria una altra persona, per viatjar s'ha d'anar sol. un altre autor d'univers, o sigui que no... Com perdó. Però el fet d'anar sol Ja ho discutirem després, hi ha matisos, això. em va permetre fer aquestes reflexions que han acabat en un llibre. No? A l'acabar el convit, a la illa de Burano, ens van portar amb un taxi als hotels, eren sobre les 7 de la tarda. Jo compartia el taxi aquàtic amb l'exmarit de la núvia, i sí, que per cert va ser la persona que va fer el discurs, el brindis cap a la parella. No? I em va fer una proposta que era difícil dir que no, perquè em va dir que junt amb uns amics venecians se n'anaven a fer una ruta de xiquet i de tapes per Venècia. Una ruta, en fi, per iniciats. I vaig tenir un moment de temptació, de dir, me'n vaig amb ells, evidentment, però jo portava al cap fer aquest passeig, no amb ànim d'escriure cap llibre, tot i que els que som periodistes sabem que al final ho acabem aprofitant tot, sempre hi ha un dia que ho aprofites tot. I me'n vaig anar a fer aquesta ruta. Temps després, aquesta persona que viu a Barcelona, l'exmarit de la núvia, es va llegir el llibre, vam quedar, li va dir que li havia agradat molt i que estava encantat de sortir en el llibre i de com havia quedat. Però em va dir, et vas perdre una ruta de tapes irrepetible. És a dir, això t'ho has perdut i aquí sí que... I bé, la idea d'escriure el llibre ja ve de la reunió amb l'editora, amb Esther Pujol, i donant-li voltes explico aquesta experiència d'aquest passeig de 5 hores alternada amb l'experiència d'assistir a una boda, a un casament a Venècia. La següent pregunta... Deixa'm dir una cosa, això de la companyia. Jo durant molts anys també pensava que viatjar sol fa que t'obris molt a la gent dels llocs que visites. Vas a un bar, estàs sol, hi ha una taula i t'acabes asseguent amb la gent que està dinant o prenent una copa en aquella taula, acabes coneixent gent, però al final, després de 30 anys de viatjar amb l'Anna, que és a qui dedico el mar d'estiu, he descobert que en realitat ara no tinc una via d'entrada a la gent del poble, sinó en tinc dues. I sobretot, ostres, tu puges al dematí amb un teatre grec perdut enmig d'una muntanya, després baixes, et tires a l'aigua i tot de cop el tio que hi ha d'aquestes tavernes que a Grècia encara no han destruït, que aquí ja les hem tancat totes amb cadires i taules a la sorra sota dels tamarius, et fa una senyal dient, escolta, que el sar a la brasa ja està a punt, vas allà, t'assentes amb l'Anna i t'adones que al cap d'un moment estàs comentant aquest temple grec o aquest teatre romà, és igual, i hi ha una percepció diferent, i estàs sumant dues versions d'una història, estàs complementant, estàs fent de mirall també, i estàs discutint amb ella i acabes, diguem, enriquint el teu viatge i canviant la percepció del teu viatge i per tant fent un viatge diferent. És a dir, que jo soc molt partidari, jo ara no sabria viatjar sincerament sense l'Anna perquè
ja dic, fa 30 anys que hi viatjo, però entenc el que digueu, i durant molt de temps ho he practicat, però ara ho practico diferent i n'estic molt content. I fins a quin punt aquest viatge t'ha canviat l'experiència? Va ser una experiència transformadora? Home, els viatges jo crec que et canvien permanentment, sempre estàs, perquè el viatge l'estàs fent permanentment. Jo crec, ja et dic, des d'aquesta infantesa a la fosca, que comences a somiar en viatjar, a anar mar enllà, clar, i arriba un moment que fas el viatge i hi ha molta més plenitud, bades, t'encantes, fas el flaner, ja coneixes les coses i per tant no tens la pressa. La primera vegada que vaig arribar a París em tornava boig perquè havia d'anar a la Torre Eiffel, havia d'anar al Sacré-Cœur, no tenia temps, havia d'anar al Louvre, ara vaig a París i dic, escolta, al Louvre en tot cas aniré a veure un quadre o m'aniré al Rodin, que no hi ha mai ningú i que és el millor museu de París. Vull dir, a la Torre, a vegades acabes a la Torre precisament perquè per casualitat hi acabes, no? Vull dir que... Però el viatge sí, és una transformació permanent, jo crec que a tots ens transforma viatjar, però sobretot quan acaba el viatge, perquè hi ha tres parts, la preparació, que jo crec que és apassionant, el viatge, que ara tots, almenys jo voldria ser-hi, i espero que ben aviat puguem ser-hi, però després a la tornada el viatge no acaba, és quan el viatge l'has fet teu, quan l'has interioritzat, has eliminat les coses banals perquè la memòria selecciona les coses que t'han apassionat, has sobreposat un viatge a un altre, una lectura a un altre, un paisatge a un altre paisatge, una documentació a una altra documentació, una experiència a una altra experiència, i al final tot això és el que et queda dintre i és el que et transforma de veritat, és la suma, jo crec, de tots els viatges, no? Deixa'm fer-te una pregunta concreta, també li faré a l'Arturo. Et vindria de gust ara anar a veure aquests paratges grecs, aquestes ciutats, sense ningú? Amb la situació... Jo els he vist molt sense ningú, perquè les illes gregues es confinen cada any 10 mesos, que marxen tots els joves que van a Atenes o Salònica i es queden els pobres avis esperant que els torni l'alegria dels familiars. I si vas a l'hivern a un lloc del sud d'Itàlia, però sobretot a les illes mediterrànies, és d'una soledat terrible. Per tant, jo el que m'hauria agradat, i encara potser encara podem animaré a veure amb tan poca gent, és la teva Venècia, que és la que realment, tot i que els campos i tot això a vegades t'aïlles, és el que realment aquests mesos ha sigut excepcional, i suposo que la Roma, els teus amics et deuen explicar que també està excepcional amb molta menys gent. Tu hi aniries ara? Amb aquesta voluntat de veure aquesta Roma sense pràcticament ni romans, perquè... Jo vaig intentar, però quan em van dir que em tenia que fer la vacuna, el postoperatori, vaig dir que no. Però vull dir, però clar, és una... Jo abans prenava dos vegades al mes anava a Roma, no? I ara fa un any que no vaig, no? I home, tot està trist, sobretot perquè Roma és la paraula, és la... A mi és que Roma m'ha ensenyat a patir menys, no? Soc patidor de mena i és un patiment que no condueix a res, vull dir que no... I els romans, sobretot, m'han ensenyat a prendre'm la vida amb una mica més de... Tal com va definir un gran periodista italià, Indro Montanelli, ell va dir que els espanyols eren tragicòmicos i que els italians són melodramàtics. Llavors he après a ser una mica melodramàtic. O sigui, com que no soc italià, no arribo a tindre la categoria que tenen ells, però és gent que li agrada viure i sobretot que li agrada menjar. Això potser sembla una frivolitat, però no ho és. Vull dir que el dia que entens que el menjar no és introduir-te aliments a la boca, sinó estar amb amics, amb amigues, amb familiars i passar-t'ho bé, és quan tens els italians. Els italians contínuament estan, sobretot els romans, sempre estan parlant de menjar. I el menjar és tan important que fins i tot amb els anys 60 i 70 la ciutat on hi havia més espies del món era Roma, perquè a Roma, a part dels països, de cada país hi ha dues ambaixades, una que és la nacional i l'altra la del Vaticà. I després hi ha molts organismes de la UNESCO, als anys 60 i 70 la quantitat d'espies que hi havia per allà era tremenda.
I això m'ho va explicar un company italià que li va sorprendre. Va ser en un restaurant que vam estar junts. Jo vaig sol, però a Roma me'l vaig emportar amb ell, perquè... I que a més ara explicaré una història que a part és veritat, no? I llavors el periodista aquest italià treballava pels serveis secrets italians. Era una bona peça. I llavors va rebre amb un alt funcionari de la URSS, de la Unió Soviètica. I li va cridar l'atenció que quan van demanar el plat, o sigui, quan van demanar per menjar, ell, el rus, no va necessitar llegir la carta perquè se sabia sobretot un plat que és el que va demanar de seguida, que és un plat gloriós que per mi és molt millor que el coliflor. És que ara a mi ja no m'interessa el coliflor, m'interessa les alcachofes a la jueva, que és un plat magnífic. Llavors li va cridar l'atenció com aquell tio entenia de menjar italià i romà. I llavors va indagar i va descobrir que la KGB, a tots els espies que enviava a Roma, els hi feia cursos de cuina perquè el menjar és importantíssim. I l'anècdota és que això va passar en un restaurant que es deia, que en aquella època era on anaven molta gent del Vaticà camuflada, espies, tal, que es diu Lviv, que és d'una congregació femenina religiosa, i una vegada estant a Roma amb el Rafa, celebrava anys, i vam anar allà a dinar, i suposo que, com que tot l'ambient era bastant auster, es va animar i va dir, escolta, avui no prenem cervesa, avui prenem vi. I jo li vaig dir, hòstia, et fotran una clavada. I el tio diu, però aquest restaurant que és més benedictí o més no sé què, demanem vi. I la clavada que li van fer de la botella de vi, perquè a més és un restaurant que entre primer plat i segon plat, de sobte recen, sorprèn a molta gent perquè recen en veu alta, i llavors, animat per això, diu, demanem vi perquè hem de celebrar-ho. Te'n recordes? I la clavada que... Tota la decoració era macramé d'aquell dels anys 60, aquella cosa que feien fer les monges a les novícies per entretenir-los i tot això, però després miraves a les taules i efectivament hi havia uns quants cardenals dinant i clavaven bé, sí. Però bueno... Jo de l'Arfa tinc que explicar una altra història a Roma. Has de deixar parlar el pobre Miquel. Perdona. Sort que tenim un altre moderador. Miquel, però és que ens has de contestar si tu aniries ara a Venècia. A Venècia la veritat és que no tinc un desig d'anar a Venècia ara per veure una Venècia sense persones, sense turistes, sense multituds. Jo crec que a Venècia la idea jo sempre l'he tingut molt associada a la gent, a que hi hagi molta gent, molta vida, restaurants oberts, evidentment, que ara no te'ls trobes, estan tancats, molta activitat. De fet, si mirem els quadres, la història de l'art vinculada a Venècia, sempre veiem multituds. L'únic quadre que tenim aquí, un canaletto que tenim al Menac, està ple de gent per tot arreu. És aquella idea quan arribes amb un vaporetto a plaça Sant Marc, que hi ha aquesta sensació. Aleshores, jo, en el llibre, el que sí que em proposo amb aquell passeig és intentar esbrinar si en una època de plena ocupació turística, com era quan hi vaig anar, tens capacitat, sense fugir de la illa principal, de trobar espais tranquils i espais... Exacte. Som tan gregaris que quan anem a una ciutat fem un ús molt repetit respecte a tothom. Seguim, en el cas de Venècia, aquestes rutes que hi ha des de Sant Marc a Rialto a la Ferrovia i de la Ferrovia a Rialto a Sant Marc i l'alternativa de l'Estrada Nuova i poca cosa més. És el que fa la gent. I bé, per poc que et desvis d'aquesta ruta i caminis fins i tot a ple dia 2 o 3 minuts per carrerons estrets, et trobes amb autèntics regals com aquests que són els que intento descriure en el llibre.
És veritat que ara encaixem molt els nostres viatges dins d'agendes impossibles. No? Considerem que anar a Venècia és anar amb un cap de setmana llarg i a més, tenim una sèrie de compromisos sempre, no? Que és el que jo no tenia en aquest cas, no? amb aquest temps lliure. Intentem arribar a... La gent no es perd perquè realment et pots perdre. O sigui, el laberint venecià serveix com una protecció a Venècia, no? El fet que et puguis perdre, perquè el marge d'error de Google Maps és superior a la distància entre els carrers. Per tant, veus gent que va desesperada amb el mòbil intentant trobar un restaurant i estan al carrer del costat, però Google Maps els dona aquí, no? I no entenen res. No? Diuen, no, aquí hauria d'haver un restaurant. I això no passa. Jo crec que no tinc un gran desig d'anar-hi fins que les coses no estiguin més o menys normalitzades. I ja que estem explicant històries, et voldria explicar també una història. En el llibre començo explicant, tot i que estem a la col·lecció Joie de Vivre, jo crec que és inevitable introduir el tema de la mort a Venècia, perquè si no, no estaries parlant de Venècia. No? I a Venècia més. Vaig decidir fer-ho d'entrada ja, no? Perquè ningú ens porti engany i després ja ens divertim. I faig una ruta per les tombes del cementiri, el cementiri de Sant Michele, que és un cementiri on hi ha una sèrie de personatges importants, com Stravinsky, com Ezra Pound, com Brodsky, el Premi Nobel, com el Diaghilev, aquell que té, hi ha una foto per aquí, aquest coreògraf que a la seva tomba sempre hi ha ballarines, no? Sabates de ballarina, que li porten allà com un homenatge, no? El seu paper com a promotor dels ballets russos. I estava fent una mica fotos i veient aquest cementiri quan al fons vaig veure una bandera del Barça dintre del mateix cementiri i una que em va semblar de l'Inter de Milán. M'hi vaig apropar i era la tomba de Lenny Herrera. Aleshores, a una presentació que vaig fer fa un parell de mesos al Cercle del Liceu, vaig explicar aquesta anècdota i vaig explicar que vaig deixar fora Lenny Herrera perquè no m'encaixava amb el tipus de narració que estava fent. No? I a l'acabar ve una sèrie de gent a que signés el llibre i ve una senyora molt ben arreglada al Cercle del Liceu i em diu y esto para una amiga mía italiana que es la viuda de Lenny Herrera. Y digo, ostras, siento si he sido un poco despectivo al decir que no me encajaba en el libro. No, se estarà encantada. Bé, i això és. Passaríem, bueno, que ara tenim temps, al desenllaç, a la idea que queda, a si quedem atrapats d'aquests viatges i no podem deixar de viure dintre d'aquestes maletes. No, jo ja ho he dit, jo crec que sí, que el viatge... Però jo amb això no soc melancòlic quan acaba. Jo al revés, jo sempre dic que fins i tot potser m'atreviria a dir que el millor moment del viatge és quan tornes a casa i el paeixes, perquè ja no te'l pren ningú aquest viatge i el gaudeixes d'una manera especialíssima, no? I arriba un moment que et ve molt de gust arribar a casa, seure a la butaca orellera, llegeixes les lectures que has fet preparant el viatge, les llegeixes d'una manera absolutament diferent perquè ja t'has transformat i per tant és un moment d'un plaer enorme. Això no vol dir que al cap de 5 dies no tornis a començar a preparar la maleta i tinguis unes ganes boges de tornar a repetir viatge o de fer-ne un altre de molt més variat. No sé si tu coincideixes, Artur. Per cert, tu sabeu fer maletes? Ja no, jo... Perquè jo el que diu del viatge és la maleta, procuro anar sense res. A més, és molt difícil fer una maleta, jo no la sé fer. Jo havia arribat a aprendre, però crec que ara hauríem de fer un reciclatge. I sobre cementiris, és que si vols conèixer una ciutat, aquesta cita se li atribueix a molts escriptors, però el primer, que no sé qui va ser, tenia raó, que si vols conèixer una ciutat has d'anar al mercat i al cementiri. Cada vegada és menys veritat això, però encara ho és. I jo a Roma sempre vaig a veure, una de les primeres coses que faig és, i això que em dona molta por, el cementiri, vull dir, però vaig a veure la tomba del Marcello Mastroianni. D'alguna manera vull agrair a actrius, a cantants, perquè una cosa que aprens d'Itàlia també és que
hi ha un artista, quan ha triomfat amb una cançó, el recorden tota la vida. Aquí contínuament han de crear noves cançons, han de reinventar-se cada cert temps. Allà la gent se'n recorda, és com a França, no? El Becó, a mi m'entenent, va viure tota la vida, no? I jo crec que el cementiri és un lloc, vull dir, important perquè veus... Té la tumba de l'Alberto Sordi, que és la d'un fan de futbol, vull dir, perquè està ple de balons i de més, i és un cementiri que jo, si van vostès per allà, els aconsello perquè es diu de verano no de temps, sinó d'una família que es deia Verano, no? I és bàsic, no?, anar a un cementiri. Per cert, allà està enterrada el fill que van tindre la Calas i l'Onassis, a Venècia. No en tenia notícia. Bueno. Ell les va deixant així. Tu, quan et trobes a Leonard Cohen, ets conscient que allò tindrà... Clar, el que dèiem abans, suposo que com a periodista saps que allò acabaràs aprofitant-lo d'una manera o una altra, no? Sí, home, perquè... Però una vida literària com... Sí, jo sabia que ho escriuria perquè jo crec que va ser un dels viatges mediterranis millors que he fet a la meva vida, és aquella tarda amb Leonard Cohen, no en el Mediterrani, sinó a Bèlgica, a Gant, que va començar a la barra del bar de l'Hotel Marriott, que va ser una casualitat d'aquelles, que ni jo era un fan ni ell era un ídol, vull dir, sinó que érem dues persones que estàvem allà a la barra fotent un cafè i que ens va venir de gust entretenir-nos mútuament xerrant, i a més em van venir un parell d'excuses molt bones perquè ell començava gira al cap de 5 dies a Gant. Jo li vaig dir, m'ho va explicar, li vaig dir, ho sé perquè la segona actuació que fas és a Lisboa i jo tinc dos molt bons amics, que són l'Arturo Sant Agustín i en Jordi Mercader, que m'han dit que agafaran el cotxe i aniran a Lisboa només per veure't. I llavors ell em va mirar i em va dir, i si són tan bons amics tu no hi aniràs? I vaig dir, no, perquè jo sóc un negat per la música, fins al punt que a mi m'agrada molt la música i taralejo a la dutxa, al cotxe, però quan en taralejo una, quan acabo la meva dona sempre em diu quina cantaves, i quan li dic sempre em diu collons noi, no l'hagués adivinat mai. I llavors el tio va riure, ens en van fotre mútuament i al final li vaig dir que en canvi sí que travessaria el món per venir-te a veure si encara visquessis a Hidra, per venir a Hidra, però sobretot per venir, no com venen la gent ara a Hidra, que hi van amb vaixell directament des d'Atenes i fan Hidra, Poros i Egina, típic viatge d'un dia, sinó travessant per l'estret de Corint i passant per Epidaure, dic sobretot per no anar a veure el gran teatre d'Epidaure, que és una meravella, sinó per anar a veure el petitíssim Old Epidaure, que és un antic teatre anterior al gegant, que només tenia, quan jo hi vaig anar, 7 graderies. Li vaig dir, però que quan hi vaig anar estava tancat, hi havia gallines, hi havia una figuera enmig de l'arena i el tros d'escena que encara existia era una fleca. I llavors el tio es va emocionar i em va dir, és el lloc de Grècia que m'agrada més i que m'ha agradat sempre més. I llavors això va fer que vam seguir, el que havia de ser una conversa d'1 hora, vam seguir xerrant, va baixar l'Anna, vam sortir junts al carrer, vam passejar una estona junts i ell m'havia dit, les gires són un rotllo, perquè ara tinc un sopar amb una noia que hi he d'anar per força, perquè no sé si és de la meva oficina de representants o dels organitzadors del festival, però hi he d'anar i no em ve de gust. I llavors li vaig explicar que jo uns dies abans havia sopat aquí a Barcelona amb un grup de bandarres que tenen una mena de soco basc aquí, entre els quals hi havia els 3 del tricicle i en Serrat, i que m'havien dit que realment era un rotllo les gires, sobretot en Carles Sans, que odia volar, i em va explicar, quan actuem a Tenerife, el dilluns, quan fem festa, els altres 2 bandarres agafen l'avió i se'n van a Barcelona i jo em quedo sol allà i és un avorriment. Llavors li vaig explicar una altra anècdota d'en Serrat, que ell el coneixia, i tot això va anar fent un rotllo i llavors el vam deixar que va anar a sopar, l'Anna i jo vam seure en una terrassa al cantó dels Canals de Gant i al cap de mitja hora, efectivament, devia ser molt avorrit perquè ja tornava i quan passava va riure de lluny, jo li vaig dir, seu una estona, fem una copa
I el tio va dir 5 minuts i prou. I es va quedar mirant i em va dir, però de veritat t'atravessaries mig món per venir-me a veure Hidra i veure el teatre, el vell teatre de Pidaura? Dic, sí, de veritat encara ho faria ara. Dic, perquè jo sóc un negat per la música, però no per les emocions. I encara una de les coses que més m'emociona en aquest món és la teva cançó Marian, que sé que vas compondre en un colmado que hi ha en el port d'Hidra, i per tant per venir-te a veure en aquest colmado atravessaria mig món, i llavors aquells 5 minuts van tornar a ser 2 hores de conversa. I quan vaig arribar a l'hotel vaig començar a escriure i va quedar escrit. Evident, ràpid, no? Perquè sí, home, perquè aquestes coses les has de fer al moment, sí. Tu, una de les Romes de la que parles és la Roma on es va trobar el cadàver d'Aldo Moro, tornant... Sí, perquè veig que l'amic Fèlix m'ha tret amb una foto amb un company periodista i és el lloc on van trobar el cadàver de l'Aldo Moro, que per cert ningú es para a mirar-ho ni ningú es parla... Sí, vaig pensar que tenia molta il·lusió d'anar a veure'l i vam anar, no? Però és que Roma m'ha donat... Per exemple, el barri que encara està més viu de Roma, malgrat que l'especulació també ha caigut sobre ell, és el barri més antic, és el Trastevere, que és una mena de Barceloneta, però potser encara amb més gràcia. I allà vaig tindre l'oportunitat de conèixer amb el Bertolucci, que clar, jo me'n recordava, havia vist imatges dirigint ell la pel·lícula aquella sobretot l'últim emperador i la Novecento, i el pobre anava amb una cadira de rodes buscant el sol, vull dir, perquè era un vellet prematur, no? I després també anar al costat de l'església dels jesuïtes, que li diuen el Gesso. Un dia també em vaig trobar, era un veí que anava, comprava el diari i era l'Ennio Morricone, vull dir, que m'ha donat una sèrie de satisfaccions personals i després la pel·lícula La Gran de Bellesa, que no sé si a vostès els va agradar o no, a mi em va agradar molt i els meus amics romans no m'ho han perdonat encara perquè diuen com és possible que t'agradi aquesta pel·lícula si això és per turistes. Jo crec que no, jo crec que està molt ben reflectida l'ànima de Roma. I llavors, a partir d'aquella pel·lícula, procuro passejar per la nit de la Piazza Navona imitant amb el protagonista de la pel·lícula, que és el Gambarella, que és un periodista, que me'n recordo que quan passeja la plaça aquella diu: a partir de los 60 he decidido que no perderé 5 minutos en algo que no me interese. I és una filosofia de vida que, en fi, que s'ha d'anar a Roma. L'Arturo, que ha dit que em va acompanyar una vegada o em va convidar una vegada, l'he acompanyat unes quantes vegades a Roma i l'he vist fer moltes coses a Roma, entre altres, gràcies a ell vaig entrar a Ràdio Vaticana, vam assistir a una entrevista que va fer ell llarguíssima amb el Lombardi quan era el director de comunicació del Vaticà. He pogut sentir el que és la soledat a les 7 del vespre quan ja no queda ningú al Vaticà i només en tant sents com retrunyen les sabates i tot de cop veus que arriba un cardenal envoltat de 8 o 10, allò crac, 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 s'obren i es tanquen les portes i tu et quedes allò una mica impressionat. Però també l'he acompanyat i ell s'enrotlla molt però no explica els llocs de veritat que m'ha ensenyat, per exemple, les monges que té el Trastevere, que el conviden a dinar o esmorzar, que li fan uns ous ferrats sensacionals i que només li fan amb ell i que tu estàs allà i penses, bueno, i jo què? Són catalanes, monges catalanes. Bueno, però són les del Trastevere. Sí. Jo, en quant a record de viatge i idees que queden pels propers mesos, quan algun dia hi pugui tornar en condicions, em queda alguna vivència i alguna anècdota. Al llibre descric una part
de Venècia, passat el Ponte de Rialto, direcció a Sant Marc, abans de fer aquell meandre, i li dic el meandre dels falsos suïcidis, perquè allà es poden localitzar 3 falsos suïcidis. Un és una de les amants de Lord Byron, que en el moment en què ell la fa fora del seu palau, és la fornarina, perquè era la dona d'un forner. Ella escenifica un suïcidi i es tira a l'aigua. L'altre li diu als seus ajudants que la pugin, li dona un te i la torna a fer fora. I desapareix. A l'edifici del davant hi ha un palau on Wagner va anar a composar la segona part del segon acte de Tristany i Isolda, confiant en el silenci de Venècia. I allà també, amb la història de la correspondència amb la seva amant, hi ha un moment en què li diu a la seva amant amb una carta que aquella nit ha estat a punt de tirar-se, i és just al mateix lloc on suposadament es va tirar aquesta fornarina. I Josip Brodsky, que vivia bastant a prop, també en algun moment diu que havia fantasejat amb la idea de pegar-se un tiro i morir a Venècia, tot en aquest punt. I explico que a la casa on va viure Byron, a Venècia, ara hi ha un pianista espanyol, perquè m'ho havien dit, i efectivament, al llegir el llibre, algú vinculat al Liceu em va dir: sí, és un pianista espanyol i estarà encantat que vagis a sopar amb ell i t'ensenyarà la casa de Byron. O sigui, és un dels pocs motius que tinc realment ganes de tornar vinculats a una experiència concreta. I després hi ha una altra cosa que descric, que és una... Dintre del que era el casament hi havia un desplaçament amb un barco des del lloc on es feia la boda, que era on es fan les bodes civils a Venècia, al costat de Rialto, un edifici municipal, fins a la illa de Burano, on hi ha aquest restaurant Benissa, que és on es feia el convit. I jo anava amb uns canapés i una copa, i la cosa es movia bastant, perquè era sortint ja per la llacuna, però una mica ràpid, i era bastant inestable, i tothom estava més o menys intentant trobar el seu lloc, seure. En canvi, hi havia la núvia, que és russa, i una amiga seva russa, que estaven de peu, sabates de taló, tranquil·les, no es movien. I dic, com pot ser això? Y una de ellas va a responder, es que las moscovitas en el metro estamos acostumbradas a no cogernos nunca a ningún sitio. O sea, esto ya es lo normal, vamos así. Ho vaig posar al llibre, vam comentar la presentació, una de les presentacions la vaig fer amb la núvia i nega haver-ho dit. Amb aquests termes. És una cosa que jo no em puc haver inventat, perquè no pots inventar una cosa així, però ella nega haver-ho dit i ha demanat a la seva amiga, suposo, que li doni la raó perquè intento que m'expliqui el que ella va sentir i no m'ho confirma. Això em fa pensar en un dia que em van convidar a anar a pescar amb una de les vaques de pesca de Palamós, que són les barques d'arrossegament, que en diuen vaques, com els bous. Ho dic perquè quan ho publico en els llibres hi ha gent que m'escriu dient, m'ha agradat molt, però és que fas 3 vegades l'error de dir-ne vaques en lloc de barques. No, són les vaques d'arrossegament. I jo tenia un veí que en tenia una, l'Espavil, i em va convidar un dia i, ostres, quan vam sortir, normalment a les 7 del matí es posen totes alineades i quan és el moment arrenquen a veure quin arriba primer, els caladors, i aquell dia només vam arrencar 3 barques i ja em vaig acollonir una mica i vaig dir, què passa? I vaig sentir que amb la ràdio començaven a parlar amb els de Roses. Què, vosaltres us atreviu? Heu sortit? No heu sortit? Bueno, unes onades, que era una cosa com feia temps que no veia, però a sobre, quan pesquen la gamba, deixen la barca gairebé morta, perquè van resseguint una llosa i la paret de la llosa és on hi ha la gamba posada i van arrossegant allà, just davant del far de Sant Sebastià, i quan portàvem 3 o 4 hores gairebé aturats anar fent així tota l'estona, jo vaig agafar una marejada que no podia més i anava veient un tio que hi havia allà, un avi que devia tenir 70 anys, que devia ser absolutament il·legal que encara navegués i pesqués, que estava així i només anava fent així. Però la part de dalt del cos no se li movia, només movia les cames. Jo veia allò i cada vegada em marejava més. Bueno, vaig acabar, sort que van tirar un cabo amb una galleda a la punta i van començar a pujar aigua salada i me la vaig anar fotent a sobre perquè em pensava que em moria. M'ha fet pensar allò de la russa aguantant-se
Hi ha un autor que tu crec que has citat, el Julian Grach, que l'has citat alguna vegada. No, el va citar el crític a l'avantguàrdia quan em van fer la crítica. Exacte, et vinculava. Vinculaven amb... Vaig estar rellegint una cosa per preparar aquest acte i una mica filosofia del viatge. Explicava una cosa molt curiosa, i és que, en la seva opinió, com més temps deixes passar des del moment en què en la teva vida estudiantil has après sobre una ciutat i la visita a aquesta ciutat, millor. I si poden ser 60 anys, deia ell, millor. Perquè durant tot aquest temps les teves expectatives aniran rebaixant-se i no patiràs el desencís d'anar a una ciutat que no era com t'imaginaves. Esteu d'acord amb això? Sí, totalment. Sí, el que passa que ja dic, jo crec que al final trobes estímuls, ell moltes vegades va al Vaticà o té amics allà, té el món del cinema que el torna boig a Roma, o simplement va, ho ha dit abans, la conversa. A Roma li agrada la conversa i les escarxofes. I amb això es pot muntar un viatge i us asseguro que és sensacional i que ja sap que el tornaré a acompanyar sempre que pugui. I tu te'n vas a Venècia amb l'excusa d'un casament, que és una manera, tot plegat, del final, descobrir una ciutat sobre la qual tu no t'has fet cap expectativa, perquè no té res a veure amb la ciutat monumental, però segurament a dintre d'aquest viatge és on descobreixes un paisatge, un monument, un quadre, que és el que has somiat tota la vida i tot de cop el descobreixes en aquest moment. Per tant, ja dic, jo crec que d'excuses n'hi ha i els viatges els redimensiones. A mi una de les coses que encara m'emociona, per exemple, ara que deies dels 70 anys o 60 anys de distància, quan vas a la costa, per exemple, turca, que és la Grècia de veritat, la Grècia clàssica, està tot allà, i jo crec que en 200 quilòmetres he visitat 25 o 30 teatres grecs, tots ells excepcionals, però esclar, arribes a una ciutat, a Fes, i que encara hi ha unes restes, en fi, tot i que les més importants estan al Museu de Berlín, i tot de cop dius, ostres, carta de Sant Pau als cristians de Fes. I dius, o sigui, això existia. Aquest tio escrivia amb uns cristians que vivien en aquest poble i això no era literatura, sinó que era una realitat, no? I llavors arribes a Milet i dius, ostres, Tales de Mileto. Dius, és aquest Milet que ara estic. O arribes a Priene i l'Anna, que és arquitecta, et diu, aquí es va descobrir la trama urbana que després ha portat a l'Eixample, la primera vegada que es va aplicar en l'urbanisme va ser que Priene, no? I vas veient tots uns noms, arribes a Samos i et diuen, aquí va néixer Pitàgores. I dius, o sigui, Pitàgores existia de veritat, era un tio que vivia aquí i va fer, i el teorema de Pitàgores potser va néixer sota d'aquest paisatge, d'aquestes roques que ara estàs. Jo crec que això és bastant, encara ara, encara m'emociona, diguem, no? Perquè no n'esperes res i tot de cop això t'aboca una part de la teva vida, però, com tu deies, amb una perspectiva d'uns anys que ho veus absolutament diferent. Jo explico al llibre un sopar que va haver a casa de la vídua d'Ezra Pound, del poeta americà feixista, on hi van anar el Brodsky i Susan Sontag. Va ser una cosa molt tensa, no? I vaig localitzar al carrer, un carreró del barri de la Salute, tocant a la Fondamenta d'Incurabili, que és on Brodsky feia els seus passejos, les seves passejades, i allà hi havia al timbre de la porta el nom de la vídua, Olga Ruch, escrit a mà, i crec que va morir farà uns 20 i pico 30 anys. Però està allà, escrit. O sigui, és un tros d'història que segurament, no per res, sinó per aquesta deixadesa que tenen les ciutats de vegades, s'ha quedat allà. I, bueno, són aquests moments emocionants que deies. Són moments emocionants. Però els italians són cuidadosos, sembla que no. Pot ser que algú pensés que això està preservada d'aquesta manera. No, jo abans d'acabar voldria dir dos. Voldria acabar la romana, citant, i després agrair a la nostra editora que en un moment com aquest fumut va pensar que una col·lecció de llibres on es fes un elogi de la vida potser ens aniria bé, no? I jo agraeixo l'haver viatjat literàriament amb els tres, no? I a l'Ester perquè va tindre
va tindre la idea, no? Perquè a més el viatge, potser, jo crec que això no ho hem dit, però jo crec que els llocs ja estan molt descrits. Llavors un el que ha de fer és parlar del seu punt de vista. Per això he començat dient que jo parlo de la meva Roma, no? Sí, evident. Gianicolo, com tu parles de la teva Venècia i parles de... I si em permeten, per acabar molt en plan comèdia italiana, una vegada a partir de l'ambaixador italià ens van invitar a passar uns dies a Roma. I naturalment jo anava amb el meu amic i vam agafar un hotel on Visconti va rodar una pel·lícula que es diu El Gran Hotel. Un hotel una mica decadent, però com tenen que ser els hotels que a mi m'agrada, amb el pianista. I vam estar, després un altre amic nostre es va incorporar amb el viatge. I jo tenia que vindre a Barcelona abans que ells. I quan va passar, el tercer dia ressuscitó, no? El tercer dia ens despedim, tal igual, era pel matí, a primera hora, i jo per educació vaig anar a la recepció a dir si es devia alguna cosa. I llavors jo dic, perdoni, dic Arturo Sant Agustín, soc periodista, no sé què tal, vinc a veure si tinc que pagar alguna cosa. Llavors diu, un moment. Llavors comença a fer números i la factura era brutal. A mi se m'escapava l'avió, per això dic que és com una comèdia de Vittorio Gassman i d'Alberto Sordi, no? Se m'escapava l'avió, perquè eren les 6, l'avió sortia a les 7 o no sé què. Diu, un moment que pujo a l'habitació, desperto el Rafa, que surt en calçotets, què passa? Dic, escolta, tu saps el que hem de pagar d'aquest viatge? I em pensava que ens havien invitat gratis, que ens havien invitat, no? És que ens havien convidat a fer uns reportatges... Llavors el Rafa diu, un moment que trucaré al tio de turisme, que tu el coneixies, llavors el truca, i veure el Rafa. És un dels moments que més t'he admirat, perquè quan vas amb el barco et mereixes, però en aquell moment era el capitanado que allà dient... Com es deia? Franco Pizzi, era el delegat de turisme. Franco, ¿qué? Tutto va bene, fantàstic. Solo hay un problema, que es que tenemos que pagar una factura descomunal. Llavors es va excusar i als 5 minuts va tocar l'ambaixador i es va arreglar. I jo vaig poder agafar l'avió. Però aquell dia era un final romà. Quan tu ja havies marxat, va haver-hi una altra escena romana brutal, que vam tornar a l'Ovif, que havíem estat amb tu, amb el Iosu, que era el company que s'havia incorporat una mica més tard, però primer vam anar no sé on, i vam agafar un taxi i feia mitja hora que anàvem amb el taxi, que també per tant anava pujant, crac, i quan vam passar just per davant d'aquest hotel, a la via del Corso, que ja anàvem a trencar cap a l'Ovif, que era allà mateix, o sigui, ja gairebé estàvem arribant, veig que tot de cop el taxista fot una frenada, es gira i em diu, prego, americane. I dic, com que americane? I em veig dues dones, més aviat grans, carregades de maletes com això, a la porta de l'hotel, del gran hotel, i el tio anava dient, americane, aeroporto. I dic, bueno, i a mi què m'explica? Diu, no baixarien aquí? Diu, els hi faig gratis, no els hi cobro res, però si em baixen, jo em faig el mes. Mira, el Iosu va dir, este tio és un cara dura, ni hablar. Dic, com que ni hablar? Ja podem baixar. Vam baixar, dic, però ara, espera, seguem aquí. Vam seure i veure aquell home baixar del taxi. Senyora, com està? No sé què, tal. Bueno, els hi fotrà una clatellada que també formarà part un dia del mar d'estiu dos amb les ciutats grans com Roma. Doncs bé, amb aquest final romà ens encaminem ja cap a final del nostre viatge. Només volíem agrair-vos molt la vostra presència aquí, agrair a la Fundació Romea aquest acte i a la nostra editora Esther Pujol, perquè si no, no estaríem aquí cap als tres. Molt bé, moltes gràcies a tots per venir. Adéu-siau.